L'aeroport ha tancat el mes de juny amb un 30% més de passatgers que el juny del 2016, arribant a prop de 177.000. Pel que fa a les operacions, al juny es van fer prop de 2.000 moviments, el que suposa un increment del 19% més. Entre el gener i el juny d'aquest any, l'aeroport acumula més de 7.000 operacions, un 14% més que el mateix període de temps de l'any passat.